Palamós amb veu i vot. Pressupostos participats 2019. L'Ajuntament de Palamós destinarà 100.000 euros a fer les inversions que decideixi la ciutadania. Pots fer propostes individual o col·lectivament. Les propostes han de ser inversions, idees concretes i que no superin l'import. Han de ser competència municipal, cal que siguin viables tècnicament i d'interès col·lectiu. I què és una inversió? Doncs, per exemple, fer obres, posar elements esportius a l'espai públic, arbres o zones verdes, equipar un espai o millorar patrimoni, entre moltes d'altres idees. No són inversions, activitats, tallers, festes, serveis, subvencions. Durant el mes de setembre es poden fer propostes a palamós.decidim.ddg.cat o omplint una butlleta i posant-la a les urnes de l'OH, biblioteca o punt jove. El 27 d'octubre es triaran en assemblea les propostes que aniran a votació. Durant el mes de desembre es votaran les propostes que l'Ajuntament executarà fins a acabar el pressupost. Tota la informació a palamós.decidim.ddg.cat.